Molt bona tarda, molt bona tarda i benvingudes a aquesta gran festa de la inclusió que celebrem avui. La veritat és que tenim l'auditori a vessar i des de la meva perspectiva, que avui doncs, és molt privilegiada, fa un goig realment indescriptible. Avui som aquí per donar-vos les gràcies. Gràcies per ser avui aquí i moltes gràcies també perquè totes les persones que sou avui aquí vol dir que sou també cada dia i des de fa molts anys al costat de Viver de Bell-lloc. Ni més ni menys que 40 anys fa que Viver de Bell-lloc camina acompanyada de persones, empreses, organitzacions, institucions que d'una manera o altra han mostrat un compromís amb la justícia social, amb la diversitat i amb la inclusió. Crec que no m'equivoco en afirmar que totes les persones que estem avui aquí creiem amb fermesa que les persones amb discapacitat són persones capaces de molt, creiem en la igualtat d'oportunitats i en la igualtat de drets per totes les persones. I aquest compromís i aquesta confiança són les que han dut a Viver de Bell-lloc a ser on és avui. Així que abans de res, volem que veieu en què s'ha convertit Viver de Bell-lloc gràcies al vostre suport tots aquests anys. A Viver de Bell-lloc fa més de 40 anys que acompanyem projectes de vida. Saps què vol dir acompanyar projectes de vida? Acompanyar és caminar de costat i oferir els suports necessaris a la persona en les àrees que necessiti. Me'n vaig a treballar. Acompanyar és posar la persona al centre, respectant les seves prioritats i potenciant les seves capacitats. La coordinació entre l'àrea empresarial i l'àrea social és un element clau per oferir resultats professionals i garantir una atenció centrada en la persona. La diversitat de serveis professionals en els que treballem ens permet oferir més oportunitats laborals i ser molt competents en el mercat actual. Garantint l'accés a activitats de lleure, esport i temps lliure, tanquem el cercle del projecte de vida. Juntes, multipliquem. Acompanyar projectes de vida s'aconsegueix amb participació, il·lusió, professionalitat i compromís. A Viver de Bell-lloc volem una societat plenament inclusiva on totes les persones tinguin les mateixes oportunitats. I tu? Acompanyem projectes de vida de persones que són capaces de molt. Dèiem que fa 40 anys que va començar la trajectòria de Viver de Bell-lloc i tota trajectòria té un inici i aquí no podem obviar la figura de la Lluïsa Oller i Barbany, qui des del seu
propi exemple, va instaurar els valors que encara avui marquen la tasca de la Fundació, una persona que sempre ha confiat en donar oportunitats a les persones, que ha acompanyat centenars de projectes de vida i que ho ha fet sempre des del més absolut altruisme. Una persona que ens ha inspirat amb valors com el compromís, com la professionalitat, la participació, la il·lusió i amb el seu sempre endavant que ens acompanya cada dia. Una persona que ens continua inspirant i que ens ha volgut deixar un missatge per avui i per totes. Els 40 anys d'il·lusió, de confiança i d'empenta, perquè s'ho mereixia la causa. Gràcies als nostres nois que ens han ajudat a viure aquesta experiència tan positiva per la nostra vida. Una abraçada a tots els que ens heu ajudat a fer camí. Endavant i per molts anys. Doncs això, des de l'inici i després de 40 anys som aquí i volíem aprofitar una ocasió com aquesta per fer reconeixement de la tasca que han dut a terme persones, entitats, empreses i també l'administració pública per acompanyar Viver de Bell-lloc en aquests 40 anys de tasca. No ho faré jo sola, sinó que convido a l'escenari a uns quants ajudants que tindrem per repartir aquests reconeixements. I volem començar aquests reconeixements amb totes aquelles persones que s'han anat sumant a la Lluïsa i a la Fundació i que han anat teixint la professionalitat de Viver de Bell-lloc durant tots aquests anys. Algunes fa més de 25 anys que cada dia treballen per la inclusió social. No cal dir-vos que el valor més gran d'aquesta entitat són les persones que en formen part. A continuació, demanaré que vagin pujant a l'escenari. Els acompanyarem amb un fort aplaudiment, però un cop hagin pujat, perquè així puguin sentir tots els noms, demanarem doncs, que pugin a l'escenari totes aquelles persones que formeu part d'aquest projecte des de fa més de 25 anys. I aquests són Alejandro Mesta Díaz, Ana Sánchez Mora, Asunción Herrera Gracia, César Bouza Romero, Cristian Castellano Cárdenas, David Morales Capel, Elia López Felpeto, Enrique Moreno Almansa, Esther Vilaseca José, Imma Carbonell Puigdollers, Juan Sánchez Bonet, Juan Antonio Aragón Guarda, Maite Figuero Lacla, Mario Cid Carbajo, Pat Vidiella Parriego, Pere Carcole Bercher, Susana González García i Francesc Ramisa i Bellavista. Ara sí, aquest fort aplaudiment.
Vinga, va, demanem un altre aplaudiment, ara que ja els tenim col·locats. Gràcies per aquests més de 25 anys i gràcies per ser avui aquí. Doncs la gran tasca dels professionals i les professionals de Viver de Belllloc no seria possible, o si més no, seria molt més complicada si no fos pel suport de les empreses. Empreses que han apostat per contractar els serveis i també empreses que trien la Fundació per dur a terme les seves accions de responsabilitat social, també per dotar-hi de recursos als projectes socials i, en resum, vincular-se a la nostra entitat i sumar-se a aquesta casa. Volem reconèixer també avui algunes de les empreses que van ser o bé pioneres en confiar en nosaltres o bé ja fa molts anys que estan acompanyant-nos en el nostre projecte. Aquestes empreses farem el mateix, les mencionaré i els hi farem el fort aplaudiment un cop les tinguem aquí dalt. Són Sage, per la seva participació en voluntariat corporatiu i pel seu important ajut finançant activitats de la Fundació de forma recurrent amb una implicació més enllà del donatiu econòmic. Recull el premi Isabel Hernández i López, Sage Foundation Manager, Southern Europe. Des d'HP, pels seus donatius econòmics i també de materials, així com també la seva sensibilitat i implicació en jornades de voluntariat. Recull el premi Xavier Llobera, Product Manager i coordinador d'ONGs d'HP Sant Cugat Charity Journey. També Aigües Ter Llobregat, ens d'abastament d'aigua, una empresa pública que ha apostat per nosaltres des de fa més de 20 anys i recull el premi el seu gerent, José Miguel Dieguez. Des d'Hinojosa, la primera empresa industrial que va contractar els serveis de Viver de Belllloc, recull el premi al seu director de producció, Jaume Ventura, i al seu director comercial, Frederic Castanyer. Des d'ITB, una multinacional que sempre ha apostat per la inserció, en recull el premi Xavier Ariza, director de qualitat. Des del restaurant Tarambana, per confiar en els ous ecològics de Viver de Belllloc i promoure una cultura de cuina i de receptes arrelada al territori i amb sensibilitat ecosocial. En recull el premi Andreu Vilà. I per acabar, des de l'Espai Eco, per confiar també en els ous ecològics de Viver de Belllloc des del principi de tot i per participar d'activitats de l'entitat influenciant a les xarxes socials. Recull el premi Maribel Crespo. Moltes gràcies. Us demanarem que us col·loqueu per la fotografia, aquí davant. Gràcies.
Doncs com veieu, la missió de Viver de Belllloc no és poca cosa i lluitar per la inclusió mai s'aconseguirà de manera individual. Avui també doncs, cal reconèixer aquelles entitats i també persones que dia a dia han demostrat que sumant, multipliquem i que enriquir-se dels coneixements i l'empenta professional o econòmica d'altres entitats ens ha ajudat també a arribar on som avui. Reconeixem ara doncs, algunes de les entitats. Elles són Fundació La Caixa, per creure en el projecte i pel seu important finançament a les diferents activitats i propostes engegades des de l'entitat en els darrers anys, recull el premi Cristina Segura, directora de l'àrea d'inclusió social. Des del programa Incorpora de la Caixa per donar-nos la possibilitat de formar part de la seva gran xarxa de professionals i entitats i per apostar per la formació dels tècnics. Recull el premi Roser Vinyes, responsable del grup Incorpora Barcelona. Des de la Fundació 11 per la seva contribució en el projecte global, confiant en nosaltres any rere any i finançant els projectes de formació i d'inversió en nous equipaments, recull el premi Dolores García Martínez, responsable de Fundació 11 Inserta Catalunya. Volem reconèixer també una persona que des del seu càrrec d'alcalde a l'Ajuntament de Granollers va ser el primer ajuntament que va apostar pels serveis de Viver de Belllloc farà 31 anys. Ell és Josep Mayoral, ara exalcalde de Granollers, a qui demanem que també ens acompanyi a l'escenari. Per acompanyar sempre des de la visibilització de les persones de la Fundació i de tot el col·lectiu, volem reconèixer el diari El 9-9 i demanem que pugi Oriol Serra, redactor del diari. I també donant veu a totes les persones, projectes i activitats de l'entitat, volem reconèixer Ràdio Televisió Cardedeu, qui sempre ha estat al nostre costat, i demanem que pugi Maria López i Rovira, la seva directora. Volem reconèixer també a la doctora Rosana Luberta, qui des de la seva vessant professional ha acompanyat durant molts anys i continua fent-ho aquesta fundació. Demanem que pugui. També volem conèixer algunes agrupacions i associacions empresarials que han donat sempre suport a aquesta fundació i han acompanyat i han cregut no?, en donar oportunitats. Elles són l'Agrupació d'Industrials del Baix Vallès, qui recull el premi del seu president, Joan Morató i Raventós. També volem reconèixer a Pimec i recull el premi la senyora Montserrat Ramon, vicepresidenta de Pimec Vallès Oriental. I també la Unió Empresarial Intersectorial per la seva tasca com a agrupació per les empreses. Recull el premi Albert Duran i Grau, responsable comercial. I per apostar per la integració laboral des del primer dia i per la seva aposta, per les primeres oportunitats que són tan difícils i que en són tan poques, volem reconèixer l'empresa social Xòcala i en recull el premi Josep Teixidor i Recordar. I per últim, en aquesta categoria volem fer també un reconeixement molt especial perquè ha sigut una peça clau en el desenvolupament de molts projectes d'aquesta fundació i aquest reconeixement és per la família Riera Godori, qui entre d'altres coses ens va cedir la finca de Can Lluís al Montseny que ens ha permès dur a terme molts projectes tant de vida com projectes empresarials. Demanem que pugi a l'Alfons Solà i Riera.
Bé, doncs si bé és cert que tota petita acció contribueix a generar un canvi en el món, des de Viver de Belllloc també procurem treballar colze a colze amb qui té el poder de generar grans canvis que marquin el rumb de la inclusió social al nostre territori. És essencial conèixer la realitat del territori per aplicar-hi les estratègies més adequades i per això avui volem reconèixer també la implicació de les administracions públiques que s'han compromès tant amb la nostra missió com amb les nostres dificultats per acompanyar-nos al llarg de tots aquests anys. Volem reconèixer l'Ajuntament de Granollers per ser el primer ajuntament que va confiar en nosaltres i demanem que pugi Albert Camps i Giró, regidor de Medi Ambient. L'Ajuntament de Cànoves i Samalús, per estar sempre disposat i al nostre costat, demanem que pugi el seu alcalde, Josep Cuc i Codina. També l'Ajuntament de Canovelles, que sempre compta amb la força de les nostres persones i volem que pugi a l'escenari Yolanda Sánchez Bueno, regidora de Cultura, de Serveis Socials, Cooperació i Solidaritat. També l'Ajuntament de la Garriga, un ajuntament que any rere any ha mantingut el seu compromís i que ja en són gairebé 20 anys. Demanem que pugi a l'escenari Dolors Castellà i Puig, la seva alcaldessa. L'Ajuntament de les Franqueses del Vallès, per ser un ajuntament sempre compromès, també des de fa 20 anys, demanem que pugi el seu alcalde Francesc Colomer i Tenes. Des de la Garriga ens comenten que no ha pogut venir l'alcaldessa, tenim la Núria Calls amb nosaltres. Seguim. També l'Ajuntament de Lliçà de Vall per haver donat unes quantes i bastantes oportunitats. Marta Bertran i Ramon, volem que pugi a l'escenari la seva alcaldessa. Ajuntament de Bigues i Riells del Fai, per creure en la força de les persones, demanem que pugi a l'escenari el seu alcalde, Joan Galiano i Peralta, i també Maite Escobar i Gomera, primera tinenta d'alcaldia i regidora d'Econòmics, Serveis Socials i Igualtat. Des dels Parcs i Jardins de l'Ajuntament de Barcelona, un ens que ha estat pioner en la integració de les persones amb discapacitat des dels seus serveis de jardineria, volem que pugi a l'escenari en Jordi Rodríguez Martín, cap d'àmbit dels districtes d'Horta de Guinardó, Nou Barris i Sant Andreu. També el Parc Natural del Montseny, per ser el nostre símbol més significatiu de la importància de ser sostenibles i de la màxima expressió de la natura, volem que pugi Xavier Navalón, director del Parc Nacional. Des del Servei Local d'Ocupació de la Garriga, per creure en la integració de les persones amb discapacitat i per confiar en el Servei d'Inserció i Orientació Laboral per atendre les persones amb discapacitat del seu municipi, demanem que pugi la Meritxell Catalán, regidoria de Promoció Econòmica, Educació, Formació, i la Núria Calls, que ja la tenim aquí. I des del Servei Local d'Ocupació de Llinars, per comptar amb tothom, també en les seves polítiques d'ocupació i perquè des que va néixer el Servei d'Inserció i Orientació Laboral de Viver de Belllloc ens van incloure en els seus esdeveniments donant visibilitat a les persones del nostre col·lectiu. Demanem que pugi l'il·lustríssim senyor Martí Pujol i Casals, alcalde de Llinars del Vallès, i Cíntia Molina, cap de l'àrea de promoció econòmica. I per confiar en la nostra entitat i a les persones que en formen part de forma global i des de fa molts anys també l'Ajuntament de Cardedeu, demanem que pugi a l'escenari l'il·lustríssim senyor Enric Oliver i Manté, l'alcalde de Cardedeu. També el Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat de Catalunya per desenvolupar unes polítiques d'integració laboral que compten amb tota la ciutadania, comptant també amb la seva diversitat.
Demanem que ens acompanyi a l'escenari el senyor Enric Vinaixa i Bonet, secretari de Treball. I volem fer menció també al senyor Juan José Torres, director del Servei d'Ocupació de Catalunya, que ens acompanya avui a la sala i que també és una peça clau de l'evolució de la nostra entitat i de tots els seus projectes. Reconeixem també el Departament de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya per ser un departament de la Generalitat que té la responsabilitat en la gestió i planificació dels serveis socials del país i en especial a l'honorable conseller per ser una persona que creu i creu molt en nosaltres. Avui estan presents diferents persones que dia a dia ens donen suport en la gestió dels nostres serveis, però recull el premi de tots i totes l'honorable senyor Carles Campuzano i Canadès, conseller de Drets Socials. Crec que està bé. Està? Ho tenim? Doncs ara donarem la paraula, deixaré de parlar ja una estona, vull donar alguns torns de paraula i començarem per l'il·lustríssim senyor Enric Oliver i Manté. Demanen que us espereu. Per escoltar els discursos des d'aquí dalt. Donarem, com deia, algunes paraules i començaríem amb l'il·lustríssim senyor Enric Oliver i Manté, alcalde de Cardedeu, que ens ha preparat alguna coseta per avui, si vols venir aquí. Honorable conseller, alcaldes, alcaldessa de la comarca, ara hauria de dir tot allò de regidors, regidores, directors, secretaris, que sé que sou tots aquí presents, però en definitiva, amics tots del Vida de Belllloc, m'agrada ser aquí, avui, present en la commemoració del 40è aniversari del Vida de Belllloc. M'agrada poder felicitar-vos, però alhora, a més, i més que això, per agrair-vos la tasca, la vocació i la perseverança en fer-nos veure i entendre les capacitats. Gràcies, moltes gràcies. I com a alcalde de Cardedeu també em cal dir que és bonic per a tots els vilatans tenir-vos tan a prop, impulsant i acompanyant projectes de vida. Viver de Belllloc, seguiu, sisplou, ajudant a fer de Cardedeu un poble transformador socialment, més inclusiu i amb la convicció d'avançar cap a la justícia i la igualtat social. Moltes felicitats i moltíssimes gràcies a tots. Volem donar també la paraula al senyor Enric Vinaixa i Bonet, secretari de Treball. Moltes gràcies, bona tarda a totes i tots. Honorable conseller, alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores, director del SOC, que també ens acompanya, president, vicepresidenta i a la Lluïsa, també, que ens ha obsequiat amb aquest fantàstic vídeo. Usuaris, treballadors, treballadores, persones, entitats, etc. Agrair, evidentment, el convit que ens heu fet i el regal i el reconeixement que ens heu fet com a part del govern a la qual intentem contribuir amb una sèrie d'eines per fer de la inclusió, de la inserció, el referent que compartim des de fa molt de temps i que seguirem compartint durant molt de temps.
La inserció laboral, abans es parlaven de projectes de vida. Jo m'atreviria a dir que més que projectes són realitats de vida, acompanyaments de vida, assessoraments de vida i la inclusió, en definitiva, en molts projectes. Viver de Belloc ha sigut pioner durant molts anys, evidentment avui celebrem el 40è i molts que en celebrarem, però amb elements que fa molt poc temps van estar i estan sent molt rellevants, com per exemple l'any 2020, en el qual no cal en refereixi què ens estava passant, en el qual el Servei d'Ocupació de Catalunya, el Consorci per la Formació Continuada, DINCAT, PIMEC, etc., van constituir un projecte d'acreditació de competències professionals. I això és un d'aquells elements, d'aquelles caixes d'eines que des de l'administració hem d'estar constantment donant-hi recursos, perquè els valents i valentes també tingueu l'opció de l'acreditació per la inclusió. I això és fonamental. Per nosaltres això és fonamental. En aquell projecte que encara avui reeixeix, que encara avui és una realitat, és un element al qual hi seguirem contribuint. I a més, també perquè empreses, treballadors, treballadores, usuaris, etc., vertebreu el territori, sou del territori i us dediqueu a activitats del territori. I un bon exemple és l'activitat d'Hèlix. El que fa molt 40 anys potser no sonava tant com l'agricultura ecològica o no sonava tant com l'avicultura o com el conreu, etc., ara és una realitat i és una necessitat. I molt ben triat el nom d'Hèlix, que en aquell moment era innovador, però encara ho és més, tot esperant que les seves giri molt, faci molt de vent i aquest vent ens porti molta pluja. Moltes gràcies. Doncs, per últim, voldríem donar la paraula també a l'honorable senyor Carles Campuzano i Canadès, conseller de Drets Socials. Molt bona tarda a tothom. Alcalde, alcalde, regidors, Manel Palou, president de la Fundació, treballadores, treballadors, el director del SOC. Sempre és un plaer poder assistir a l'aniversari d'una entitat, més quan són 40 anys, però en el meu cas ho és especialment que ho sigui el Viver de Belloc. Per raons que tots coneixeu, o que potser molts coneixeu, en aquests darrers anys he estat compartint feina amb el Manel Palou, ha estat un plaer compartir feina amb el Manel Palou, amb la família de DINCAT, i el Manel Palou sempre, malgrat ser el president de DINCAT, sempre actuava parlant també, i tenint en compte el Viver de Belloc, no? Que forma part de la seva vida. I en aquests temps el govern de Catalunya li acaba de concedir al Manel Palou la medalla Francesc Macià. Que és una medalla que institueix el govern de Catalunya i que reconeix una llarguíssima trajectòria professional, reconeixement a la feina feta. És evident que la medalla reconeix la feina del Manel i la persona del Manel, però el Manel sap i ens ho ha recordat que la seva feina ha tingut sentit i ha pogut ser perquè ha estat rodejat durant tota la seva vida laboral i especialment en els anys que ha estat al Viver de Belloc en diverses posicions, doncs d'un equip esplèndid i fantàstic. I de fet, quan alguna gent anava pujant a recollir els premis, el Manel doncs m'ho recordava. Per tant, també el Premi Francesc Macià al Manel Palou és també el premi a tota la gent que l'ha acompanyat al llarg de la seva vida. Per tant, sentiu-vos-els, tota la gent de la família del Viver, com un premi propi. La història de Viver de Belloc, per altra banda, no és la història només de Viver de Belloc, és la història del moviment de la discapacitat intel·lectual al nostre país. Fa 40 anys, famílies, quan pràcticament no existien recursos públics en el camp de les persones amb discapacitat, es comencen organitzant, inicialment al voltant
d'una escola i a mesura que els seus fills es fan grans decideixen construir serveis i suports que acompanyen a les persones amb discapacitat al llarg de la seva vida. Entitats sense ànim de lucre, arrelades al territori, promogudes per les famílies, orientades a acompanyar al llarg del cicle de la vida a les persones amb discapacitat. I aquest és un model bo, és un model que hem de cuidar, que hem de saber preservar, que té tot el sentit, que ens permet explicar aquestes històries d'èxit i que ens fan recordar també que el tercer sector és imprescindible, sort en tenim d'aquest tercer sector, perquè és capaç d'oferir aquest acompanyament amb innovació, amb qualitat i amb compromís. Que si ho volguéssim fer-ho directament des de l'administració, estic convençudíssim que no ho faríem tan bé com és capaç de fer-ho la gent de Viver de Balloc. I en aquest sentit agrair molt els professionals del sector. Perquè els professionals del sector no és només una feina per la qual reben un salari, sinó que tenen un compromís personal que va més enllà estrictament de la feina. Sense aquest compromís dels professionals, això no ho podríem, aquesta qualitat en l'atenció a les persones no la podíem tenir garantides. I aquí sí que com a govern de Catalunya hem de fer constatar, i ens preocupa i ens ocupa, i esperem poder afrontar-ho seriosament en els propers temps, les condicions salarials dels treballadors del sector de la discapacitat. Aquí hi ha molta feina a fer per millorar aquestes condicions laborals. És un repte que tenim. I agrair a les famílies, perquè la implicació de les famílies en la governança de les entitats com la Fundació de Viver Lloc és fonamental. El que dona fortalesa en aquestes entitats com el Viver Lloc és la presència de les famílies. De les famílies que legitimen la necessitat d'aquests serveis i d'aquests suports. I sabent també que aquí a la comarca del Vallès Oriental tenim un repte, en parlava abans amb l'alcalde i els regidors, i el Carlos Sopeña, el director de la Fundació, i està al darrere de fa temps, que és en garantir bé la transició de l'escola als serveis ocupacionals. Esperem que aquest any les coses al Vallès Oriental funcionin millor que l'any passat. Aquest és un compromís que tenim com a govern i que també estic segur que els alcaldes de la resta de la comarca comparteixen aquesta preocupació. I agrair també aquest conjunt d'aliats que giren al voltant de Viver de Balloc i que avui Manel heu tingut l'encert de voler reconèixer. L'èxit d'històries també com el Viver de Balloc és l'èxit d'aliança amb altres entitats, l'èxit de l'aliança amb les empreses, l'èxit de l'aliança amb el conjunt de les administracions i singularment amb els ajuntaments de la comarca i també pel que veig amb l'Ajuntament de la ciutat de Barcelona. El model de col·laboració entre tercer sector, empreses i administracions públics és un bon model que hem de continuar preservant i ajudant. I finalment, jo crec que tot el que fa 40 anys movia els fundadors del Viver de Balloc i que avui estic segur que continua motivant els professionals, continua motivant a les famílies, continua motivant els aliats de la Fundació, és una idea molt simple. És aquella idea que ens recorda que el dret a la recerca de la felicitat és un dret al qual tenim tots els éssers humans i que les persones amb discapacitat intel·lectual també tenen el seu dret a la recerca de la seva felicitat. Amb el projecte d'acompanyar vides, en aquesta realitat d'acompanyaments i suports, esteu fent efectiu el dret a la recerca de la felicitat de les persones amb discapacitat. Moltes felicitats i a seguir treballant. Gràcies. Doncs crec que ens haurem d'ajuntar una mica per poder fer la fotografia i ja us deixarem baixar de l'escenari.
Gràcies. Bé, doncs, abans d'acabar, volem fer un altre reconeixement molt especial, però aquest no seré jo qui el faci, sinó que volem donar la paraula, li demanem que pugi a l'escenari per fer el reconeixement al senyor José Carlos Eirit, director general de Fundalis i vocal de la Junta Directiva de Ciner Group i de Dincat. Molt bona tarda a tots i totes. Enhorabona a tota la gran família de Viver de Belloc que avui esteu aquí representats i als que no ens han pogut acompanyar aquesta tarda per aquest 40è aniversari. I parlo de família, igual que parlava l'honorable conseller, perquè jo crec que aquesta gran xarxa que dirien ara està composada pels sentiments, de proximitat, d'amor, de contribuir i col·laborar amb una obra que fem entre tots i que té una gran incidència en moltes persones. Però a mi no m'han donat l'honor de dirigir-vos aquestes paraules per parlar d'això. Està claríssim quina és la tasca que ha fet i fa Viver de Belloc i continuarà fent amb els propers anys, sinó per presentar-vos una persona que tots vosaltres coneixeu, una persona que no li cal presentació, i que per mi té un valor essencial, com per tots vosaltres. Deia Bertolt Brecht que hi ha persones que lluiten tot un dia, que lluiten un dia i que són bones persones, que n'hi ha d'altres que lluiten un any i que són millors, però hi ha altres que lluiten molts anys i que són molt, molt bones, però hi ha altres que lluiten tota la vida. I aquestes són veritablement imprescindibles. Jo he vingut a parlar del Manel Palou. El Manel Palou és una persona que té tota una sèrie de valors que ha compartit amb tots nosaltres i que amb el dia a dia segurament no som capaços d'agrair-li, però avui ho volíem fer. El Manel és una persona honesta, és una persona íntegra, amable, transparent, autèntica. És una persona propera, fàcil en el tracte, senzilla, una persona alegre, divertida, justa, sincera, humil, molt humil. Sempre diu que els reconeixements i els premis que se li poden donar que no se'ls mereix. És una persona treballadora, tolerant, generosa. És una persona que demana les coses, sisplau, i que dona les gràcies, amb sentit de l'humor, professional, responsable, i és una persona que té passió per les persones, passió per tots nosaltres. És una d'aquestes persones que ens inspira o que ens mostra inspiració, que ens ajuda a ser millors persones. Qui no voldria tenir el Manel com a company, com a germà, com a pare o com a avi? I qui de nosaltres no voldria ser amic del Manel? Per què és això? Per què ens passa això a tots nosaltres amb el Manel? Per què és com és? Senzillament per això. No pels títols que té, no per la funció que desenvolupa el Viver de Belloc tan important pel seu desenvolupament durant tots aquests anys, sinó per ser com ets. Per això, Manel, t'estimem. Gràcies, Manel, per la teva passió. Gràcies per la teva implicació. Perquè això que ens has donat als altres i que tu no valores perquè és natural en tu, per tots nosaltres és molt important. Ens inspira. I aprenem constantment al teu costat. Amb el teu coneixement, com deia abans, amb la teva passió, però sobretot amb aquesta manera de fer que sembla que les coses siguin fàcils
i en canvi fas coses supercomplicades d'una manera altament eficient. Doncs moltíssimes gràcies. Per això, el Viver de Belloc m'ha demanat que avui et dirigís unes paraules de les que estic enormement satisfet i orgullós, perquè tinc l'honor de ser el teu amic. No puc ser el teu germà, no puc ser el teu pare, però sí que sóc i seré sempre el teu amic. I per tant, ostres, m'agradaria que poguessis i que et poguessin fer aquest reconeixement. Potser el meu amic s'ha passat una mica, també és veritat, però bueno, vull agrair a tothom aquesta trajectòria que hem pogut fer plegats, perquè com molt bé deia el conseller i el meu amic, si això és possible, sempre és perquè anem plegats. Hi ha una dita que a mi m'agrada repetir, que diu que si vols anar de pressa, vés sol, i si vols anar lluny, vés acompanyat. Nosaltres venim de molt lluny i volem anar molt més lluny. I és per això que us necessitem a tots els que esteu avui aquí. Ja ho hem dit tota la tarda, però jo no em queda més que repetir-ho. Moltes gràcies a tothom. Respecte a la medalla, dic el que ha dit el conseller. És evident que és una medalla participada. No té sentit una distinció a una persona, sinó els col·lectius. Són els que fan la feina i els que fan les coses. I aquest projecte l'hem tirat endavant entre tots, tots els que estem aquí. I jo, per tant, demano un aplaudiment immens per tots els que estem aquí i per la Lluïsa. Déu-n'hi-do, quina tarda d'emocions i que bonic quan el que es respira és tanta il·lusió. Arribats a aquest punt, crec que només ens queda fer un darrer reconeixement i que ja l'havíem començat a fer, i aquest reconeixement és a totes les persones que potser avui no heu pujat a l'escenari però que també esteu cada dia. I hem pensat que una bona manera podria ser... De quina manera ho podem fer? M'ho havíeu de dir vosaltres, on esteu? Com ho fem això? Com el reconeixem? Jo crec que amb una cançó, però la canteu vosaltres o la canta algú altre? Us ho heu preparat? No us ho heu preparat, no, la cançó? Bueno, no passa res. No passa res si no us heu preparat la cançó. Tenim l'artista cardedeuenc Sam Ramos, que ens dedica a totes aquestes paraules i també a aquesta cançó. I aprofitem també per agrair en Roger Canals, artista també de la vila, que ha cedit la seva música per amenitzar l'acte d'avui. Escoltem aquesta cançó que va dedicada a totes les que som avui aquí. Hola, sóc el Sam. Abans de res volia agrair-vos que em deixeu formar part d'aquest aniversari tan especial. Malauradament avui no hi puc ser, però em venia molt de gust regalar-vos aquesta cançó i formar part, encara que sigui d'aquesta manera, no presencial. Agrair-vos aquests 40 anys de força, compromís i coratge. Aquesta cançó es titula Deixa'm ser. Deixa'm ser qui aturi el temps, omplir de somnis el camí, endur-me el fred fins a l'oblit. Ser les ales que et duren, tan lluny que no vulguis tornar,
les ganes d'oblidar-ho tot, deixar els estels d'aquesta nit, el cau d'orella i vora el llit, ser l'últim secret. Deixa'm ser el nord verdader, aquell diumenge assolellat, mirar-te quan no et veu ningú, equivocar-me al teu costat, vull ser la calma i tempestat, guardar les llàgrimes de soledat, que dibuixin aquell sospir que reconforta tant a dins i ens fa sentir que som vius. T'apropes calmada, em toques i així me queda racó. Cansada, t'allunyes, endinsant els pensaments al mar. Deixa'm ser el llibre infinit, deixa'm ser la vida, deixa'm fer-ho a mi, deixa'm ser-ho tot, deixa'm ser l'error, deixa'm fer l'amor, deixa'm fer-t'ho tot a mi. Conduirem lluny fins on el sol es pon, a una terra que abraça tan, tan fort, i on mai més estarem sols. Deixa'm ser una nit d'estiu, aquell concert inesperat, ser la cançó per recordar. Dibuixa'm missatges a la sorra mentre plou al mar, una ampolla amb un vaixell a dins, somiant-nos en llibertat. T'apropes calmada, em toques i així me queda racó. Cansada, t'allunyes, endinsant els pensaments al mar. Deixa'm ser el llibre infinit, deixa'm ser la vida, deixa'm fer-ho a mi, deixa'm ser-ho tot, deixa'm ser l'error, deixa'm fer l'amor, deixa'm fer-t'ho tot a mi. Conduirem junts fins on el sol es pon, a una terra que abraça tan, tan fort, on mai més estarem sols, on mai més estarem sols. Moltes gràcies. Doncs ara sí, acabem. Em prenc una llicència personal per fer un últim agraïment. Gràcies per deixar-me acompanyar-vos avui, gràcies per acompanyar-me també a mi durant tots aquests anys. I ara sí, ens veiem a la Sala Sarau, això acabem, però no acabem, acabem només la part formal, sí? Ens anem a continuar celebrant de manera informal a la Sala Sarau. Podeu accedir des de l'interior d'aquí del teatre, sortint de la sala veureu a companys i companyes de Viver de Belló que us indicaran per on heu d'anar. I res més, gràcies a totes, perquè totes som Viver, perquè juntes som capaces de molt i per molts anys més. Moltes gràcies.